Avui, germans i germanes estimats, la gràcia de la Pasqua arriba a la seva plenitud. Jesucrist ressuscitat renova a l'Església el do de l'Esperit Sant. L'Esperit és com l'aire, no el veiem, no l'olorem, només el sentim quan bufa a poc o molt. Però l'aire és essencial per a la vida. Sense respirar, morim. El mateix passa amb l'Esperit. Hi és i actua. No com una ventada violenta com el dia de la Pentecosta primera, sinó com un oreig delicat. Per això no el sentim, perquè és tot suavitat. Per això no el veiem, perquè no té cos i és infinit. Tot ell és vida i vitalitat. Tot ell és abraçada d'amor. Ser vida i comunicar-la, portar dinamisme és el que fa l'Esperit en la creació de l'univers i en la renovació interior de les persones. I tot perquè és tendresa d'amor, perquè estima i és en ell mateix amor. Efectivament, la tradició occidental de l'Església es complau a considerar l'Esperit Sant com l'amor infinit i etern que uneix el Pare i el Fill en el si de la Santa Trinitat. Aquest amor, que és alhora impuls suau i eficaç, que respecta la llibertat humana, l'hem rebut en el sacrament de la confirmació. I des d'aleshores ens impulsa interiorment perquè visquem com a fills de Déu i germans de Jesucrist. És a dir, ens impulsa perquè la nostra vida s'identifiqui cada dia més amb la de Jesús. L'Esperit ens impulsa també a la comunió eclesial i a conviure pacíficament i per amor amb els altres que formen la nostra societat. L'Esperit que habita en el nostre interior fa a més que glorifiquem Déu amb la nostra vida, que tinguem la força d'estimar i de servir als altres. En aquest sentit, podem dir que l'Esperit és el fons del nostre ésser i del nostre actuar. Imperceptible, però imprescindible com l'aire que respirem. Tanmateix, deixem de veritat que l'Esperit Sant actuï en nosaltres? L'apòstol Sant Pau ens donava a la segona lectura els criteris per saber si ens deixem portar per l'Esperit que hem rebut o si, al contrari, tenim una actuació oposada al que l'Esperit vol suscitar en nosaltres perquè siguem realment una nova criatura en la dinàmica espiritual que el baptisme va encetar en el més íntim del nostre interior. Sant Pau ho plantejava en termes de llibertat. L'Esperit permet a l'ésser humà d'arribar a la plena llibertat i, per tant, de dur a plenitud la vocació divina de ser persona humana. Per això l'Esperit ens ajuda a avançar cap a la llibertat veritable, aquella que porta a superar els desigs egoistes i la tendència natural a idolatrar el diner, el poder, les forces de la naturalesa, els astres, etc. L'Esperit ens ajuda també a créixer en l'amor, en aquell amor que es tradueix
en servei als altres. Per això, si li som dòcils, suaument va canviant-nos per dins i fa créixer la fe en Jesucrist, el goig, la pau, la paciència, la bondat, la fidelitat, la mansuetud, la sobrietat. Com més aquestes actituds creixin en nosaltres, més sabrem que som dòcils a l'esperit. I com més niïn en el nostre cor desordres, enemistats, discòrdies, gelosies, divisions, enveges i els altres impulsos terrenals i egoistes de què parlava Sant Pau, menys ens deixem portar per l'esperit. Fixeu-vos, doncs, que el fruit de la Pentecosta en nosaltres té una doble dimensió. D'una banda, a nivell personal, estreny l'amistat amb Jesucrist i amb el Pare i canvia la manera de veure les coses i les pròpies actituds. L'esperit ens va fent sobris i humils. Però inseparablement, el fruit de la Pentecosta en nosaltres té també una dimensió comunitària, social. Ens mou a estimar, a viure l'amor humà sense perversions, a servir, a respectar els altres i a crear uns vincles d'unitat en la diversitat. Evidentment, deixar-se portar per l'esperit té la seva dificultat. L'apòstol mateix parla d'una lluita en el més íntim de nosaltres entre l'acció de l'esperit i els impulsos terrenals egoistes. Hi ha una lluita i de vegades podem ser vençuts. Podem fer allò que no voldríem a causa de la feblesa que ens surt d'actuar com no desitjaríem quan serenament valorem les coses a la llum de Déu. Però en aquesta lluita no estem sols. Jesucrist i l'Esperit lluiten a favor nostre, bé que respectant la nostra opció lliure. Hi ha encara dos fruits més de l'esperit, la compassió i la misericòrdia. Són les dues característiques més profundes de Déu. El nostre Déu és ric en misericòrdia, tal com ho mostra Jesucrist en tot el seu fer. I això que és propi de Déu, l'Esperit ho infon als nostres cors, perquè siguem compassius i misericordiosos envers els altres. La misericòrdia que el Papa Francesc inculca tant a l'Església perquè en sigui testimoni, s'ha d'expressar també a través nostre. L'Esperit dona vida a l'Església i suscita una gran diversitat de carismes. Fa ferms en la fe els màrtirs d'Orient i d'Occident, tant germans nostres que són torturats i assassinats a causa de Jesucrist. Donem gràcies a Déu per aquest testimoniatge que ens interpel·la en les nostres comoditats i mitjanies. D'una manera particular, donem gràcies pel martiri de l'arquebisbe Òscar Romero, que ahir va ser beatificat a El Salvador. És un altre pelegrí de Montserrat que l'Església proposa com a model i com a intercessor. Avui és jornada electoral. Portem a la pregària els resultats del vot dels ciutadans, per tal que l'Esperit alliberi els elegits democràticament de tot afany de poder i de corrupció i els inspiri actituds de servei a favor d'una societat més justa i solidària i els faci particularment atents als que sofreixen pobresa
o discriminació. Que l'Esperit ens ajudi tots a cercar des del nostre lloc el bé de la nostra societat. L'obra més perfecta de l'acció de l'Esperit Sant és Maria, la tota santa, perquè ha estat totalment dòcil a l'Esperit. Ella, amb els apòstols i els altres que formaven la primera comunitat cristiana, esperava amb tot el deler espiritual la vinguda de l'Esperit Sant. Que ella intercedeixi, doncs, perquè tots els que ens hem aplegat en aquesta seva casa de Montserrat per celebrar l'Eucaristia del Senyor, siguem renovats pels dons de l'Esperit, per tal que sigui cada dia més intensa la nostra vida de fe, més vigorosa la nostra comunió eclesial, més clar el nostre testimoniatge, més ferm el nostre compromís social, més ardent la nostra esperança.